Dictat? Molt senzill. Prepara llapis i paper. I molta atenció. Anem a escriure amb lletra lligada, lletra redoneta i, atenció, la poma, la poma, la poma. Molt bé. Ara escriu les, espai, pomes. El text surt amb lletra que no és lligada, però tu escriu amb lletra lligada. Molt bé. Atenció. El plàtan. El plàtan. Molt bé. A poc. El plàtan. Ara escriu. Molta atenció. Els plàtans. Amb lletra lligada, els plàtans. Molt bé. Ara escriu la pera. La pera. Molt bé. Amb lletra lligada. I ara escriu les peres. Les peres. Molt bé, ho heu fet superbé, les peres. Fins l'altra. Moltes gràcies. Ens veiem pronte.